Una dama del nord somriu suaument, jaient al sol en un matí de platja. Aquesta llum que la cobreix de sud esborra en el seu front els pensaments ínfims i coneguts, els petits tedis que sempre solen viatjar amb nosaltres. La seva pell rosada se sent lluny d'aquell setembre esquerp i menys benigne que coneix. Tanca els ulls de color clar i sap que el mar és verd, el cel serè, conforme al seu desig meridional. A la dreta del braç, que resta immòbil, reposa un llibre obert, cap per avall. Hi veig el nom de cert autor germànic, un escriptor inclinat al greu concepte, molt més que la lleugera sensació. Què hi fa una lectura tan difícil amb la sorra envaint les seves planes? Per a què una tal profunditat quan la calor vol tornar grocs els fulls? Dona, de daurat pubis que no estimes en la mateixa llengua amb què jo et canto. Que distant et percebo en contemplar la teva silueta refractària. El teu món és més cert, molt més proper, quan a l'hivern em tanco solitari i desxifro hermenèutica alemanya. O quan al vespre, vora el foc, escolto un lied que m'ho diu tot o un taciturn quartet, camí segur entre les boires, que no quan et tinc ara davant meu, durant aquest instant mediterrani, i tu ets per a mi plena presència, diürna veritat i esquiu miratge, visió que puc tocar amb els dits i dubte